un equip que personalment em costa bastant, normalment em costa guanyar, és un equip que ve amb resultats negatius i per tant amb molta necessitat, i aquests equips a vegades són els pitjors per enfrontar-s'hi i ja tenim alguna experiència recent com ha sigut la muntanyesa, per tant farem bé de no fiar-nos, d'intentar fer les coses bé i treure els 3 punts. Sí, bé, elles al final s'ho juguen tot, com que diem, o sigui, al final cada punt serà important, tot i que s'estan deixant punts tothom en aquesta lliga, però clar, al final som nosaltres, som Europa i tothom ens té un respecte pel club que som i pel final per les jugades que tenim. I al final serà un partit que jo crec que serà bastant anivellat i que intentarem treure algun punt i inclús guanyar, o sigui, no ho descartem.